Buenas, en aquest vídeo anem a fer una posada en comú de l'exercici 22 del dossier. Anem a llegir-lo. Determineu els valors dels paràmetres A, B i C que fan que les corbes d'equació em donen una primera funció, que és una primera corba. F de x igual a x a la 3 més a per x més b. I la segona funció, g de x, que ve donada per l'expressió x a la 3 més cx al quadrat menys 2, tinguin la mateixa recta tangent en el punt 1, 1. Vinga. Em donen, ho veieu aquí, dues funcions. ¿Vale? Primera funció i segona funció. La primera funció depèn de dos paràmetres, A i B, i la segona funció només en depèn d'un, C. És el típic exercici que hem de provar els paràmetres tenint en compte que es compleixen una sèrie de condicions. Si hi ha tres paràmetres, haurem d'imposar tres condicions. Tot i que no ho demanen, jo sóc molt fan de fer el dibuix per entendre una mica què s'està fent. Què he fet aquí? Bueno, tinc les dues funcions, F i G, i sabem que en un punt determinat, en punt 1, 1, si jo traço l'equació de la recta tangent, pintada aquí de color blau, és comuna tant per la funció F com per la funció G. ¿Vale? Aquesta és la condició que m'estan dient. Vinga, doncs a partir d'aquí anem a posar les tres condicions. Primera condició. Sé que la funció passa per aquest punt. ¿Vale? Del dibuix puc veure que la funció F passa per aquest punt. Això què vol dir? Que quan X és igual a 1, la funció, la Y, me darà igual a 1. ¿Vale? Doncs el que podem fer és substituir aquesta condició aquí. Quan la X és 1, la funció és 1. Aquí ho teniu. ¿Vale? He substituït, arreglo això i arribo a la següent expressió. A més B és igual a 0. Això us ho miro vosaltres, que és molt fàcil. A més B és igual a 0. I d'aquí no puc treure de moment cap paràmetre. Me'n vaig a la segona condició. C, que G de X passa pel punt 1, 1. Això què vol dir? Que quan X és igual a 1, el valor de la funció G me da 1. Doncs anem a substituir això aquí. Quan X és igual a 1, la funció me tiene que dar igual a 1. Substitueixo, on posa la X poso un 1, i a partir d'aquí tinc la sort que puc hallar un paràmetre. Faig les operacions, que són fàcils de fer, i arribo a la conclusió que a partir d'aquí C és igual a 2. Doncs vinga, dels tres paràmetres ja en tinc un, C igual a 2. Però em falta això d'aquí, i per tant hauré d'imposar la tercera condició. La tercera condició em diu que les dues funcions tenen la mateixa recta tangent en el punt 1, 1. Què vol dir això? Doncs que aquesta recta de color blau, si jo traço l'equació de la recta tangent en aquest punt, és comuna per F i per G. És a dir, que les dues rectes seran la mateixa. Per tant, les dues rectes, com una estarà a sobre de l'altra, tindran la mateixa pendent. I com es troba la pendent de l'equació d'una recta? Doncs és igual a la primera derivada de la funció en aquest punt. ¿Vale? Interpretació geomètrica de la derivada. Si jo igualo pendents, he d'igualar primeres derivades de la funció en aquest punt. ¿Vale? Interpretació geomètrica de la derivada. D'acord? Doncs vinga. Calcular la pendent és el mateix que calcular la derivada de la funció en aquest punt. Però, com la pendent és la mateixa, la primera derivada en aquest punt coincidirà tant per la funció F com per la funció G. Per tant, la tercera condició és aquesta d'aquí. Vinga, la primera derivada de la funció en x igual a 1 és igual a la primera derivada de la funció g en x igual a 1 també. Doncs anem a fer les primeres derivades. De l'enunciat, aquí la funció f, he fet la primera derivada, 3x al quadrat més a per x, i aquí, de la funció g, he fet la primera derivada, 3x al quadrat més 2 per cx. A l'hora de derivar, a, b i c es tracten com a constants. Doncs he de veure què val la primera derivada per x igual a 1, i aquesta primera derivada per x igual a 1. Substituïm i substituïm. Aquí a sota ho tinc. Aquí he fet la substitució. Donde pone x he puesto 1 i donde pone x he puesto 1. I una d'elles em dona 3 més a i l'altra al substituir 3 més 2c. Doncs sabem que això ha de ser igual que això d'aquí. Segons aquesta condició. Ho igualo. No? 3 més a ha de ser igual a 3 més 2c. El 3 aquest, us el podeu carregar, i arribo a una altra expressió que és a igual a 2c. Però c el tinc d'abans. Per tant, substituïm. Si c és igual a 2,
Doncs A serà 2 per 2, que serà igual a 4. Això ho he posat aquí. Si C és igual a 2, 2 per 2 és igual a 4. Vale, per tant, ja tinc el valor de C, el valor de A, que us l'he comentat, però el tinc aquí sota, i ara me'n vaig a l'altra condició, que era A més B igual a 0. A més B, enfoquem bé, A més B igual a 0. A partir d'aquí, vale, ara es veu bé, A més B és igual a 0. Per tant, B ha de ser igual a menys A. Però A havia trobat anteriorment aquí sota que és igual a 4. Per tant, seria menys 4. Vale? B és igual a l'oposto de A. Si A és 4, B és igual a menys 4. I fins aquí aquest exercici, perquè A val igual a 4, B val igual a menys 4 i C val igual a 2. Vale? Ja tindríem corregit l'exercici 22.